Ei, bones! Hola! Fa no pas gaire vam viure un diumenge molt i molt especial. Vam veure sortir el sol des d'arran de mar. Concretament a la vila de Blanes, on ens van trobar grans, petits i joves al voltant de Sa Palomera. Una missa que es fa any rere any i que ja és una tradició, perquè ja en portem 10. Aquest any hem celebrat la desena missa de l'Alba, aquella que va iniciar mossèn Miquel Àngel, després de venir del Brasil, de veure en Pere Casaldàliga, aquell bisbe que tots i totes coneixem. Una tradició sí que va captar d'allà i que el que té de particular és que es fa l'Eucaristia doncs, en la natura, que estàs allà sentat a la sorra i que veus, va veient sortir el sol de l'horitzó que va pujant i pujant. I doncs aquesta missa, com qualsevol altra missa, però aquesta és més especial, hi ha molta participació de tothom. Què se'n destaca més o menys, Pep? Potser podríem explicar la participació dels joves, Anna? Aquest any, per exemple, a l'Eucaristia, vam tenir doncs, un grup de nois i noies blanencs que ens van representar la paràbola aquella tan bonica i tan dura, per cert. Del pobre Llàtzer. Del pobre Llàtzer i el ric, aquella que diu que el ric se'n va a l'infern a purgar per tot el que no ha fet gaire bé la vida. Doncs sí, aquesta missa de l'Alba cada any és especial, esperem que en vinguin molts més, però aquest any, al ser el desè aniversari, realment ha sigut encara més destacada. Parlàvem de mossèn Miquel Àngel, que va iniciar aquesta tradició que tu deies, Anna, doncs aquest any l'hem tornat a tenir a Blanes. Ara és el rector de la parròquia de l'Immaculada i Sant Pau de Figueres, però mossèn Enric, el rector de Santa Maria de Blanes, i mossèn Peric, rector de la Sagrada Família de Blanes, l'han convidat a venir i han concelebrat aquesta missa de l'Alba tan i tan especial. Molta gent, per cert. Molta. També en aquesta edició se n'estaca l'experiència, la vivència, el testimoni i tants altres voluntaris que van voler compartir les seves experiències. Per tant, una missa amb testimonis, una missa amb altres coses especials. Per exemple, l'esmorzar de germanor que després compartim acabada aquesta celebració allà arran de mar, també. On no hi pot faltar mai la xocolata que preparen les senyores de Blanes. A tu, Anna, t'agrada molt la xocolata desfeta. Exacte, quina liada. I és una cosa important de la missa de l'Alba. Esperem, doncs, que junts puguem celebrar moltes altres misses arran de mar i que, per què no, altres viles del nostre bisbat també s'animin a celebrar-la, la missa de l'Alba. Fins la propera. Fins la propera.